Els efectes del canvi climàtic, la sobreexplotació d'alguns aqüífers o la contaminació fan que les aigües regenerades tinguin un paper cada cop més important. L'Estació de Regeneració d'Aigües del Prat de Llobregat, per posar un exemple, aplica a les aigües ja depurades dos tipus de tractament que fan possible donar-li uns nous usos. Mitjançant un tractament de regeneració fisicoquímic amb una filtració posterior s'obté una aigua apta per a usos ambientals de zones humides, el reg agrícola o usos lúdics com el reg de camps de golf. Si afegim un tractament amb membranes d'ultrafiltració i osmosi inversa i una desinfecció, s'obté una aigua d'alta qualitat, que destinem, per exemple, al cas que us expliquem en aquest vídeo, la injecció en la barrera hidràulica contra la intrusió salina. Els sistemes de recàrrega artificial d'aqüífers, cas concret del Delta del Llobregat. Molts abastaments i altres usos importants d'aigua a Catalunya utilitzen com a font d'abastament únicament aigua subterrània procedent de pous, mines o fonts, i sovint les demandes d'aigua anuals associades a un aqüífer poden ser superiors a la seva capacitat de recàrrega, fent que any rere any l'aigua emmagatzemada de què es disposa vagi disminuint. És el que anomenem una sobreexplotació de l'aqüífer. Aquesta sobreexplotació pot provocar l'assecament de pous i fonts o bé en aqüífers en zones costaneres l'entrada d'aigua marina salinitzant les captacions d'aigua subterrània. Aquestes captacions deixarien llavors de ser aptes per al seu ús si no és mitjançant un tractament molt costós. Cas concret del Delta del Llobregat, la barrera hidràulica positiva. Un dels aqüífers més importants que tenim a les conques internes de Catalunya, tant per la seva ubicació estratègica com per ser una de les fonts de subministrament d'aigua de bona part de l'àrea metropolitana, és l'aqüífer del Delta del Llobregat. En aquest aqüífer, que discorre sota el tram del final del riu i que s'estén en tota l'extensió del seu delta, ha patit tradicionalment una extracció molt intensa, tant per l'abastament com per a usos industrials. Aquest fet va provocar que a partir dels anys 70 l'aqüífer patís una important intrusió marina. Molts dels pous industrials i d'abastament van haver de ser abandonats per patir una gran intrusió marina. Per recuperar la qualitat de l'aigua es va decidir fer la línia de pous d'injecció d'aigua de millor qualitat, paral·lela a la costa, el que s'anomena una barrera hidràulica positiva. Infraestructura i funcionament de la barrera. La barrera hidràulica del Llobregat està formada per 13 pous d'injecció que estan situats de forma paral·lela i a uns 1.700 metres de la línia de costa. Tenim 9 pous al marge esquerre del delta i 4 pous al marge dret. I l'aigua que arriba als pous s'injecta a una fondària aproximada d'entre 65 i 75 metres amb l'objectiu de fer pujar els nivells de l'aigua subterrània per sobre sempre de la cota de l'aigua de mar. Així aconseguim fer una barrera d'aigua dolça que ha d'impedir l'avançament de l'aigua de mar terra endins. La injecció a la barrera es va iniciar entre 2007 i 2009, que era un moment en què l'aqüífer presentava uns nivells d'aigua molt baixos i una salinitat força elevada. Gràcies a la barrera es va aconseguir reduir molt la salinitat en el delta en aquell moment, i és important que en una situació de sequera el cabal d'injecció podria augmentar fins als 15.000 metres cúbics que permet la infraestructura. L'aigua que s'injecta a la barrera es considera un recurs addicional, ja que prové de l'estació d'aigua regenerada del Prat del Llobregat. La regeneració és un dels eixos de la política hidrològica catalana, sobretot per aquells usos que no són consumptius, com el reg agrícola, els usos ambientals, els industrials, els lúdics i els municipals. Agència Catalana de l'Aigua. Generalitat de Catalunya.